l'actualitat, estic un poc nerviós, però en l'actualitat jo penso que falta gent que parle, que no es calle, que lluite per una societat més justa. Per una societat on totes i tots tinguem els mateixos drets en educació, en sanitat i també els mateixos drets lingüístics. Lamentablement, estem vivint en una època fosca i trista on els ciutadans paguem la crisi a la que ens han dut el capitalisme ferotge, amb els malbarataments d'uns quants i la seva prepotència. El primer lloc on retallen sempre és en cultura, en educació, en sanitat, és a dir, en el nostre futur. Pel que fa a l'educació, els polítics que es governen estan estimulant el creixement del sector privat. Han oblidat la seva obligació política de defensa de l'educació pública com a bé social. Ja sabeu que els més joves, els nostres companys, estan patint fortes retallades als seus centres. Estudien en barracons, sense llum ni calefacció. I aquest jovent enguany ha despertat. I els seus crits han tingut com a resposta a la violència a l'Institut Lluís Vives de València. De violència sempre hi ha hagut també en la defensa del valencià, una llengua minoritzada al nostre país, situant-nos als valencianoparlants, els que parlem català, en inferioritat de drets respecte als castellanoparlants. La Generalitat continua restant-li pes a l'escola a la nostra llengua, a la introducció a les aules de l'anglès. El problema no és poder aprendre més llengües. El problema és que molts centres no estan preparats per impartir una part de l'educació en anglès, restant-li pes a la nostra llengua autòctona. Des de la nostra assignatura en els llenguatges literaris catalans reclamem l'educació en valencià. L'acte que realitzem cada any, la Diada de la Cultura Catalana, és una afirmació enèrgica, ferma, convençuda de la nostra fidelitat a la llengua que parlem i de la nostra voluntat de restaurar-la en la seva plena normalitat en tots els nivells. La Generalitat continua sembrant el desconcert entre la gent, tancant televisions en la nostra llengua, amb debats estèrils sobre la diferència idiomàtica entre els nostres pobles, que els del Vinaròs i els d'Alcalá no parlen el mateix idioma, no s'entenen. Recordareu una entrevista de TV3 al president Fabra, quan encara era alcalde de Castelló, afirmant la unitat de la llengua i denunciant el tancament de TV3 al País Valencià per part de Francesc Camp. Curiosament, ja fa un any que es governa i encara no han recuperat el senyal. És un plaer per als alumnes d'aquesta assignatura estar gaudint avui entre nosaltres de dos personatges tan importants per a la cultura catalana, com són Xavier Sarrià i el Titot. Mentre que amb els seus grups fan gires internacionals, al nostre territori no podem gaudir de tants concerts seus com voldríem. Molts dels ajuntaments del País Valencià, com el de Nules, el meu poble, els tanquen les portes. Però no voldria acabar amb un missatge de derrota, ja que molts pobles estan canviant i sí que potencien la seva veu. Una veu, tant la de Titot com la del Xavi, combativa, que defensa en tot moment la nostra llengua. Així doncs, us anime a totes i tots, tal com he fet jo avui, a alçar la veu, a cridar ben fort per un futur digne per a la nostra estudiantat, per a la nostra societat i per a la nostra llengua i cultura. Cal un compromís ferm a la defensa de l'educació pública i de l'ensenyament en valencià a totes les nostres aules. Cal seguir lluitant dia a dia. Coratge i empenta. Visca la terra!